És moment d'alçar la veu i de no deixar passar ni una, cap persona, diguéssim, que pugui observar un fet així, diguéssim, resti en silenci. Per això també ens posem a disposició des de l'Institut Municipal de Persones amb Discapacitat, que davant d'una conducta que agredeixi, que atempti contra la dignitat de les persones per raó de discapacitat, per raó de diversitat funcional, que no, diguéssim, que no dubti en denunciar-ho. Serem implacables contra aquest tipus d'agressions a les persones més febles, a les persones més vulnerables de la nostra societat. Els hi farem costat i, si és el cas, ens personarem per exercir l'acusació. En aquest cas hem valorat que es donaven les condicions, les característiques per fer aquest pas, que pensem que és un pas que pot servir no només a visibilitzar doncs, la situació viscuda per aquesta persona, sinó també perquè es faci justícia. No és un cas que pugui quedar impune, segons la nostra opinió.